un'altra collina. E la ficcia dell'instrumento. Ha un bel clarinetto. Dalla famiglia un portagno. Il portagno ha un strumento, ha un fusto, ha un quarto simbolo, non ha un quarto doppio, può essere un'orchestra. Lei ha un quarto da clarinetto. A chi va lì è un differente linguetto. E bueno, a chi ha un suo profondo. Come si fa la lingua del clarinetto? Come si fa? La lingua che si fa da qui, lo vado un show, bueno, qui, lo spiego perché non so si muove e che riesce. Qui è la famiglia dell'instrumento, con il clarinetto, tutti i clarinetti, eh? Tutti i clarinetti, da me ne ho un motivo. Parto il clarinetto. Bueno, qui, scalen mos i aquest és el més simple. Aquí t'ho deixo amb la boca dura, el canyo, i la versadera fora portar a la boca, com dit abans. El cos superior i el cos inferior. I aquí el pavelló on surt el so. Tot això són les claus per fer diferents notes. Aquest és el clarinet desmuntat i té 23 peces, aquest que tenim aquí. Ei, la seva funda, bueno, aquí el tenim en marco a la seva funda, on vas... Bueno, imatges de l'instrument. Aquí el clarinet, com es toca, aquí... I... Hola! Perquè aquests que veiem aquí són de diferents colors. Però el normal és aquest. Bueno, això és que el clarinet és imprescindible per l'orquestra i bandes de música ara. I és un instrument compositor que té 3 o 4 octaves. Aquest és un resto. L'història. Bé, es va inventar abans, però va triomfar el segle XVIII, quan va començar a tocar moda, a l'orquestra quasi 122. Generalment es va construir al segle XVII per al Johann Friedrich, que és un fabricant d'instruments de corda. Però aquí, en aquella època, era molt primitiu, només disposava d'una clau, que el seu so era molt poc. Llavors va arribar l'Ivan Muller, que va acabar de posar claus al clarinet, en total eren 13, i va fer que el so fos molt més maco. Llavors, el nom de clarinet ve d'afegir el sufix er, que significa petit, a la paraula llatina clarino. Llavors, que clarino significa trompeta. Trompeta petita, llavors. L'audició. Ah, molt bé. Molt bé, un aplaudiment també.